Hora entre el dia, nona, divendres 12 de gener de 2024. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Ó Creador de l'univers, els vostres anys no tenen fi, i el curs del temps determineu fent succeir-se dia i nit. Doneu al vespre aquella llum que du la vida a port feliç i que la glòria que esperem ens vingui per la mort del Crist. Deu-nos-ho, Pare pietós, i vos, el Fill, el Pare igual que amb l'Esperit Sant, defensor, regneu per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Correré pels camins dels manaments, si vos m'eixampleu el cor. Salm 118. Quart. Em veig sepultat a la pols, feu-me viure com vàreu prometre. Us he exposat els meus camins i m'heu atès, feu que aprengui els vostres decrets. Feu-me entendre el camí dels preceptes i faré l'elogi de les vostres meravelles. La meva vida es consumeix de pena. Renoveu-me, com em vàreu prometre. Aparteu-me dels falsos camins, doneu-me, Senyor, la vostra llei. He escollit els camins de veritat i he admès les vostres sentències. Estic enamorat del vostre pacte, Senyor, que no em vegi defraudat. Correré pels camins dels manaments, si vos m'eixampleu el cor. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Correré pels camins dels manaments, si vos m'eixampleu el cor. Confio en el Senyor, no tinc por de caure. Salm 25. Pregària confiada de l'home innocent. Déu ens elegí en Crist perquè fóssim sants i irreprensibles. Feu-me justícia, Senyor, sóc innocent. Confio en el Senyor, no tinc por de caure. Examineu-me, Senyor, i proveu-me, depureu al foc el meu cor. Tinc present davant dels ulls el vostre amor i vist d'acord amb la vostra veritat. No m'assec amb la gent supersticiosa, ni tracto amb els amics de males arts. Detesto les colles dels malèfics, no m'assec amb els impios. Tinc les mans netes de culpa, Senyor, quan em rento i giro entorn del vostre altar, cantant ben alt l'acció de gràcies i anunciant les vostres meravelles. Senyor, m'estimo la casa on habiteu, l'indret on resideix la vostra glòria. No em compteu entre els pecadors, entre els homes que cometen crims de sang. Les seves mans són malintencionades i plenes de favors per subornar. La meva vida és més honrada. Allibereu-me, doncs, i compadiu-vos de mi. Els meus peus van pel camí dret. Beneiré el Senyor enmig del poble reunit. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Confio en el Senyor, no tinc por de caure. El meu cor confia en el Senyor, i ell em defensa. Salm 27. Súplica i acció de gràcies. Pare, us dono gràcies perquè m'heu escoltat. Clamo a vos, Senyor, que sou el meu penyal. No feu el sord del meu crit. Si vos no em feu cas, seré com un de tants que s'enfonsen a la terra dels morts. Escolteu la meva veu suplicant, quan us crido auxili amb les mans alçades vers el santuari. No em llanceu amb els culpables ni amb els qui van amb males arts. Parlen amb to d'amic els seus companys, però coven malícia en el cor. Beneït sigui el Senyor, que escolta la meva veu suplicant. El Senyor és la muralla que em protegeix. El meu cor hi confia. M'ha defensat i m'he rejovenit tot jo. Vull lloar-lo de tot cor. El Senyor és la muralla del seu poble, dona la victòria al seu ungit. Salveu el vostre poble, beneïu la vostra heretat.
Sigueu el seu pastor. Preneu-los sempre als vostres braços. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. El meu cor confia en el Senyor, i ell em defensa. Lectura breu. Tingueu els sentiments que escauen escollits de Déu, sants i estimats, sentiments de compassió, de bondat, d'humilitat, de serenor, de paciència. Suporteu-vos els uns als altres i, si alguns tinguéssiu res a dir contra un altre, perdoneu-vos-ho. El Senyor us ha perdonat. Perdoneu també vosaltres. El Senyor és compassiu i benigne, lent per al càstig, ric en el perdó. Oració. Preguem. Senyor Jesucrist, vos en el patíbul de la creu concedireu al lladre penedit que entrés al vostre regne. Nosaltres ara, confessant els nostres pecats, us demanem que, després de la mort, ens obriu les portes del paradís. Vos, que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. Conclusió. Beneïm el Senyor. Donem gràcies.